Junts pel Prat ha dut a terme un acte de campanya per a les eleccions europees que ha comptat amb la presència del número 3 del partit per a aquests comicis, l'Aleix Sarri. El candidat ha assenyalat que la seva formació és l'única solució davant la gestió actual de la política agrària comú, la PAC i la directiva de morositat. La pagesia catalana, com sabeu molt bé des del Prat, es basa en petits i mitjans productors que avui no reben la PAC perquè està pensada per grans terratinents i els pocs que la reben han d'afrontar una burocràcia que està pensada pels grans terratinents i no pels petits productors. I el mateix passa amb les pimes. Les nostres pimes estan perjudicades per la mala aplicació espanyola de la directiva de morositat. Som els de Junts per Catalunya els que hem aconseguit que aquesta directiva es converteixi en un reglament d'obligat compliment per tots els estats i així aconseguir que el deute de 88.000 milions, repeteixo, d'euros que tenen les grans empreses espanyoles amb les pimes es paguin el més aviat possible, perquè això serien els autèntics fons Next Generation. L'acte també ha comptat amb la participació de la diputada i portaveu de Junts al Congrés dels Diputats, Míriam Nogueras, dies després de l'aprovació de la llei d'amnistia.